Fons, escenes rurals i estampes de la selva conformen la col·lecció de quadres que l'artista salvatà Jesús Dalmau exposa a la planta superior del castell durant tot aquest mes de juny. Amb pinzellades sinceres, senzilles i alhora perfeccionistes, Dalmau acosta al públic petits bocins de la nostra quotidianitat, fent servir una paleta de colors vius que ajuden a ressaltar les seves obres. Es tracta d'una compilació formada per una 50 de quadres que el salvatà ha anat pintant durant l'últim any i mig, en plena pandèmia. Va ser precisament en aquest context en el qual Dalmau decidia fer el salt a la pintura, guiat per un impuls artístic que ja li venia des de ben petit. Cadascuna de les obres destila un estil propi que el pintor ha anat cultivant al llarg de la seva curta però prolífica carrera pictòrica. M'agrada molt el bodegó, de paisatge en tinc menys, però m'agrada molt el bodegó. M'agrada molt una pintora que hi ha que és inglesa, m'agrada molt com pinta, però jo intento seguir la meva línia. Jo soc molt perfeccionista, m'agrada pintar algú que cridi l'atenció. Si no està bé alguna cosa, hasta que no ho veig bé no acabo el quadre. La mostra està dedicada a la memòria de la salvatana Montserrat Pàmies, la figura que va acostar a Dalmau l'amor per l'art, el dibuix i la pintura, i es podrà visitar fins a finals de juny en horari d'obertura del castell.